Sense salut no hi ha vida i sense vida no hi ha res. La salut és un dret fonamental que ha de ser universal. Per això, des d'Olesa Oberta, volem superar el marc competencial en l'àmbit municipal. Excusa que han utilitzat els diferents equips de govern anteriors i han provocat no garantir una atenció sanitària a Olesa en bones condicions i de qualitat. Demanar hora per la metgessa o metge de capçalera i que et donin hora al cap d'una setmana, que no tinguis un pediatre o un metge fix i cada vegada t'atengui un de diferent, deshumanitzant i no aplicant una medicina preventiva i cercana. La falta d'especialistes, ràtios ingestionables de pacients, el tancament de les urgències. En definitiva, un centre d'atenció primària gestionat per una mútua privada que fa negoci amb un dret fonamental de la ciutadania d'Olesa, que no el presta amb les garanties mínimes de qualitat. Nosaltres entenem que els titulars del Sistema Nacional de Salut són la ciutadania i per això volem recuperar la gestió del CAP d'Olesa per part del Servei Català de Salut de forma pública. A més, volem donar una dimensió a la salut per sobre de tot. Volem modificar el paradigma actual basat en un sistema sanitari amb el sentit d'una empresa privada, per passar a un de nou basat en la salut de tota la ciutadania des d'una perspectiva de prevenció, promoció i protecció de la salut. Volem prestar també especial atenció a la salut mental tan danyada darrerament degut al patiment que estem sotmesos la població. Pandèmia, crisi econòmica, pèrdua de l'ocupació o empobriment per la deriva inflacionista que provoca mala alimentació, pobresa energètica, ansietat i depressió. Això, afegit a que el model neoliberal ens aïlla socialment i la soledat, en especial d'alguns col·lectius com la gent gran, és un risc psicosocial important. Les dades el demostren. Les malalties mentals i fins i tot els suïcidis augmenten. Hem d'eliminar el tabú davant les malalties mentals i abordar-lo des d'una perspectiva de risc psicosocial al que ningú està exempt de patir-lo en algun moment. Per això, farem una política de salut transversal en les que totes les regidories incorporin la perspectiva de salut en les seves polítiques i avaluïn l'impacte. En els últims anys, quasi 1.000 milions de persones a tot el món estaven afectades per un trastorn mental, de les quals el 14% eren adolescents. El suïcidi representa més d'una de cada 100 morts. Les persones amb trastorns mentals moren entre una mitja de 10 a 20 anys abans. Actuarem sobre els determinats socials de classe per barris que influeixen a la salut, pobresa, soledat, violències, neteja, mobilitat, etc. No et resignis, l'atenció sanitària és un dret, no un negoci.